Sí, moltes gràcies, senyor alcalde. A veure on està la càmera. Mira, n'hi ha una càmera. Perquè en l'altra legislatura ni vostès ni ningú podia mirar aquesta càmera. I el que la mire, a la gent que està a l'altre costat, és simplement per educació. Perquè ara n'hi ha transparència. I alta gent del poble pot veure el que passa en aquest plenari. Fa anys, no, perquè no n'hi havia cap càmera. Per tant, el que vulgui que en mire, que és gent de Vila-real, que està ahí mirant-nos i que té dret a escoltar els plenaris, cosa que vostès antes no feien. No ho deixaven. Per tant, no entenc el per què no pot mirar-ho a la càmera totes les vegades que vulgui, igual que el públic està així. Però vull començar simplement donant les gràcies a totes les farmàcies de Vila-real, jo diria que a totes les farmàcies del País Valencià, perquè segueixen dispensant medicaments tot i que la Generalitat Valenciana no es paga. Perquè així se parla molt, però caldria que recordàrem així el conte aquell de que viene el lobo. Entonces, claro, la Generalitat ha dit, mira, esperemos que viene el dinero, i no. Torna, que viene el lobo, i no. Com s'ho van a creure? Ara hem tret un pla de pagament, que és de no pagament, perquè després de revisat pel Col·legi de Farmacèutics i tots els estaments que l'han mirat han dit continuem en la vaga. Jo no sé per què discutim de les coses que són reals i palpables. I vaig a ficar un exemple. Jo no sé si això és crear alarma o no, és dir la veritat en pèls i senyals. Jo he anat a fer cua i he arribat després d'una hora de cua i m'han dit no n'hi ha, no el tenim. He anat a una altra farmàcia i tampoc el tenien. Això abans a mi no m'havia passat mai. I jo gaste una medicina de fa molts i molts anys i no m'havia passat mai. Així el que passa és que les farmàcies de Vila-real han penjat, com han dit els meus companys, uns cartells perquè la Generalitat no es paga i perquè no se fien de ningú pla de pagament. Estan algunes de les farmàcies realment passant-ho malament. I jo me pregunto, és que els farmacèutics de Vila-real no són de Vila-real o els clients que van allí, els nostres veïns i veïnes, no se mereixen que vostès facin el que havien dit? És a dir, si és pels nostres veïns, hem votat que sí. I ara resulta que eren veïns els de la residència Verge de Gràcia. I a la gent que va a comprar les farmàcies no són veïns per vostès. Per això em vota que no. Molt bé. Moltes gràcies.